La pèrdua d'uns 20 dels 80.000 gens en un dels cromosomes 7 a la gestació causa el que s'anomena el síndrome de Williams. Aquest engloba certes característiques físiques i cognitives i alguns problemes de salut. També és la causa de l'existència de persones extraordinàries amb cervells que reaccionen d'una manera molt especial amb la música. El més important que hi ha és la música. I sense la música no es pot viure. D'aquí neix l'estreta relació del Centre d'Estudis Musicals Maria Grever de Parets amb l'Associació Catalana del Síndrome de Williams. Al voltant de la música, un element fonamental a les seves vides i una eina essencial en la seva educació acadèmica i en la seva formació emocional, personal i conductual. Un projecte de musicoteràpia, hiperacústica, que a més de cançons i de música, omple tot el que toca d'il·lusió i harmonia.